Balaguer ha acollit aquest diumenge més de 40 colles d'arreu de Catalunya que han fet cap a la capital de la Noguera per disputar la final del concurs nacional de colles sardanistes. La trobada, que més enllà de ser el colofó del concurs nacional servia per disputar el trofeu Ciutat de Balaguer, s'ha convertit en un espectacle de folklore català a l'alçada de l'any de la capitalitat de la sardana. L'èxit, però, ha marxat lluny de Ponent, i és que les dues colles protagonistes han estat barcelonines. D'una banda, la colla Mare Nostrum, que s'ha proclamat campiona del trofeu Ciutat de Balaguer, guanyant 2 de les 3 sardanes ballades avui i assolint la segona posició al campionat nacional. I de l'altra, la colla Violetes del Bosc, que només els ha fet falta ser les millors avui en una de les 3 sardanes per proclamar-se campiones de Catalunya. Sensacions molt bones, hem portat una temporada amb una evolució molt bona i avui hem pogut acabar de confirmar el campionat i, clar, evidentment, contents i a celebrar-ho ara. Estem païnt-ho encara. Anàvem pel títol, portàvem una tendència bona, arribàvem amb més avantatge, ha anat molt just, és cert que ha anat molt just, només hem pogut guanyar una sardana, però bueno, en teníem prou amb una i mira, és el que hem fet. Una de les peculiaritats de la jornada ha estat que en categoria de veterans el trofeu s'ha hagut de decidir en una sardana de desempat on els tarragonins Toc de Dansa s'han imposat a la colla de Sabadell. I pel que fa al campionat de la terra ferma, el liderat ha viatjat fins a Lleida per al grup sardanista Montserrat. Estem molt contents, és el concurs més important de sardana esportiva de Catalunya, ja ho podem dir, estem molt contents que a Balaguer se celebri el concurs més important de sardana esportiva que es fan, tots els concursos que es fan durant l'any, se'n fan a tot arreu, n'hi ha de territorials, n'hi ha de nacionals, el de Balaguer és territorial del campionat de la terra ferma i és nacional de les colles del campionat de Catalunya i com que és la final, doncs és el concurs amb més solera, és el concurs que participen més colles de tot Catalunya, normalment aquí es disputa el lloc més important en categoria de colles grans i enguany s'ha disputat el lloc més important en categoria de colles grans, però també en categoria de colles veteranes. Avui, a més, ha estat un gran dia pel sardanisme balaguerí i és que la vetllada ha fet possible el debut d'una nova colla infantil de Balaguer, com a mostra de l'èxit dels cursos de sardanes que s'han fet durant l'any a totes les escoles de la ciutat. Així mateix, la jornada s'ha acabat amb l'estrena de la sardana Diada Balaguerina del compositor de Golmés, Òscar Barquer, que ha estat ballada com a sardana de germanor. L'acompanyament musical ha anat per primer cop a càrrec de la cobla Maricel de Sitges.